La Fundació Espejo ha celebrat a la biblioteca el desè homenatge poètic i de compromís social amb la ciutat de Viladecans. Que casi siempre se homenajea a las personas cuando han fallecido, ¿no? Entonces dijimos desde Fundación Espejo, no puede ser, hay que homenajear a las personas en vida, ¿no? Y entonces decidimos que la manera más bonita era de a un ciudadano o a una asociación de Viladecans de bien hacerle un homenaje cada año y a una persona de cultura de la ciudad, ¿no? Fem un homenatge a Manuel Olivas, que és un poeta que ara està fincat a Viladecans i un promotor cultural de tot el Baix Llobregat, i després un premi per la seva tasca social al Centre Ocupacional Caviga i a l'Associació de Familiars. Durant la trobada també s'han lliurat els premis del concurs de poesia Espejo de Viladecans. En Raimon Aguiló de Reus ha estat el guanyador del primer premi i el segon ha recaigut en Joan Carles González de Mataró. En aquesta edició, el premi a l'autor local l'ha guanyat Eliseu Massana amb el poema Digueu-me Lola.